Des del punt de vista polític, Pedrolo era un independentista convençut. Era un home d'esquerres, profundament dialèctic, que s'allunyà de qualsevol mena de dogmatisme i que, a més, reivindicava per a l'escriptor un paper actiu en la societat. Exercí d'intel·lectual crític amb les coordenades polítiques del país, com queda clar en els seus articles i en els apunts del seu dietari. Fou una veu crítica, mordaç i desencisada que reclamava la llibertat absoluta i s'adreçava a una societat catalana que volia d'una altra manera. Ara per ara, el projecte d'estats catalans és utòpic, però val la pena de lluitar. És a dir, l'únic que val la pena de lluitar és per l'utopia. Allò que avui dia és utopia potser no serà el dia de demà. D'altres maneres, no tenim res més. Som catalans, som ciutadans dels països catalans. Si deixem perdre's això, ho perdem tots, almenys com a col·lectivitat. Som un poble colonitzat. No podem desfer-nos d'aquesta colonització sense aconseguir la independència. I això no és la independència d'una comarca catalana com és Catalunya, d'una comarca catalana com són els països, el País Valencià, o com és les Illes, o com és la Catalunya Nord, sinó de tots aquests països, tots aquests països que podrien conviure molt bé perquè tenen la mateixa cultura i tenen el mateix idioma i podrien federar-se d'una manera perfecta, com no es podrien federar mai amb Espanya, amb el que en diuen Espanya, que de fet vol dir Castella, que tenen una altra cultura, un altre idioma, i a més un idioma i una cultura tan absorbents, tan egoistes, que els fan nosa el dels altres. I per això ens protegeixen. També a Amèrica protegeixen els indis després d'haver-los destruït. Aquesta és la protecció que se ens dona, la protecció que tindrem, i per tant la protecció que ens destruirà si nosaltres no ens valem de nosaltres mateixos i aconseguim d'una manera o altra ser lliures, amics, veïns, solidaris, totes les coses que s'ha de ser, no solament amb Castella, sinó amb tots els pobles de tot el món, perquè no hem de ser egoistes ni ens hem de tancar. No crec en fronteres, crec en internacionalismes, però respectant sempre tots els pobles, la seva cultura, la seva llengua, els seus usos, costums, la seva manera de manifestar-se, les seves lleis, tot allò que d'una manera o altra ha bastit el tarannà de la gent i que, per desgràcia, aquí, a l'estat espanyol, Castella, que s'identifica amb Espanya i ens expulsa, per tant, d'Espanya, no ha volgut entendre, no vol entendre, tant si és de dreta com si és d'esquerra, tant si es diu UCD com si es diu Partit Socialista, PSOE. Això és el que sembla intolerable, precisament, de que partits que en principi estan per la llibertat, i llibertat per a tothom, s'entén llibertat en el sentit d'alliberar els treballadors del seu joc, alliberar les dones del seu joc, perquè hi és, alliberar les races i alliberar també els pobles. Però quan es tracta d'una parcel·la d'aquesta geografia que en diuen Espanya, que no combrega amb la seva cultura perquè en té una altra, que té una altra llengua i, per tant, no té per què adoptar la seva, aleshores es giren d'esquena i obliden tot allò que és llibertat. Bona nit, amics. Avui no els oferirem, com vostès es pensaven, aquesta nit tanquem, la peça que havíem anunciat. L'obra és aquí, i l'hem estudiada i assajada durant una colla de dies perquè la nostra intenció era de representar-la. Després, però, certs contactes que hem establert i alguns esdeveniments que han tingut lloc darrerament ens han fet veure la conveniència d'aprofitar aquesta ocasió per pronunciar la primera conferència lliure, lliure de debò, que celebra l'ITSMA. Des de que ara fa 15 anys els caps armats es van apoderar del govern del nostre país amb la col·laboració interessada de l'alta burgesia. Han caigut, doncs, senyors, en una trampa. Una trampa, afegeixo de seguida, de la qual encara són a temps de sortir-ne sans i estalvis. No volem obligar ningú a quedar-se. I en aquest moment les portes són ben obertes perquè puguin sortir, si volen, tots aquells que tinguin por de fer-se còmplices d'un acte subversiu. Vostès tenen la paraula. Fer un teatre diferent, iniciar una nova etapa dramàtica. Fer un teatre diferent en el que es puguin expressar els problemes de la llibertat, en els que jo dic un nou realisme exasperat. Escric per subministrar una crítica social. Això ho deia Pedrolo del seu propi teatre el mes de juny de 1973. Manuel de Pedrolo es dedica a la literatura dramàtica en una etapa molt concreta de la seva producció literària.
sobretot a la segona meitat dels 50 i els primers anys 60, coincidint amb l'aparició d'un nou tipus de teatre i també amb una conjuntura internacional en la qual es produeixen uns canvis molt substancials. Això produeix que per algunes semblances superficials del seu teatre s'hagi dit que era un autor de teatre de l'absurd. Penso que és tot el contrari, és un autor de la racionalitat duta als seus extrems i que coincideix en alguns aspectes formals i, en definitiva, superficials amb aquest corrent teatral que hi havia aleshores a Europa. Si s'hi va desinteressar, tot i que fins al final de la seva vida hi va mantenir una certa vinculació, va ser per les dificultats de la censura, per les limitades possibilitats d'estrena i pel fet que, en definitiva, el teatre català del moment no va saber-lo incorporar de manera que es convertís en un autor normal de repertori. Molt bé. Veig que han decidit de quedar-se. Potser per simpatia, potser per simple curiositat, potser per gust del risc. No importen els motius. El cas és que són aquí i es disposen a escoltar-me sense que els obligui cap coacció. Miraré de no defraudar-los del tot. Com vostès no ignoren, en el curs dels darrers 15 anys no s'ha celebrat cap acte, per modest i insignificant que sigui, sense el previ vistiplau de l'administració. Ningú, doncs, no ha pogut fer una anàlisi mínimament honesta de la vida del país i de les seves institucions. Ningú no ha pogut denunciar en veu alta les arbitrarietats, les injustícies, la hipocresia, la mala fe, l'engany deliberat d'un sistema que es va imposar per la violència i és mantingut pel terror. La producció dramàtica de Manuel de Pedrolo, sobretot la de l'etapa en què s'hi dedica més intensament, no es pot analitzar ni considerar aïlladament de la seva producció restant. No només la narrativa, sinó també la de la poesia, la de l'assaig, perquè en definitiva Pedrolo està amb tècniques diverses i amb gèneres diversos parlant d'uns mateixos temes i utilitzant uns plantejaments molt semblants. Temes que giren entorn de la problemàtica de l'home d'una manera molt abstracta i general, però que es concreten en el del sentit de l'existència, el de la solidaritat, el de la llibertat, el de la necessitat per part de l'home d'afirmar la seva presència contingent en el món amb una eficàcia immediata. Per tant, no és estrany que alguns dels temes que surten en el seu teatre d'aquest moment surtin en la narrativa i que alguna de les seves obres narratives, com podria ser Totes les bèsties de càrrega, de fet serien susceptibles de fer-ne un gran muntatge teatral sobre aquestes condicions de l'home. Sí, aquest cop era un espectacle. Ara no ho serà sempre. Un dia o altre les coses aniran de debò i l'elecció no serà tan fàcil. Però hauran de fer-la. Pensin-s'hi. I decideixin des d'ara, quan encara tenen temps d'escollir, entre el passat i el demà.